Benvinguts tots. Ha arribat el moment de veure el nostre poble l'esforç i dedicació de tot un any de treball. Dins de poc lluiran els nostres carrers de color, música i foc. Donem la benvinguda a una festa plena d'il·lusió. Una festa que no podria tirar endavant si no fora per l'esforç de vosaltres, els fallers. Sense vosaltres no existirien les falles. Fallers, és l'hora de disfrutar de la nostra festa, de veure per fi al carrer els monuments, de sentir l'olor i el ruïdo de la pólvora i aquestes notes musicals que alegren els passacarrers. Festa que és història, costums, llengua, tradició i orgull de la nostra terra. I és l'hora de contagiar al nostre poble de l'alegria que comporta la festa de les falles. Fallers i falleres, units com sempre i en aquest moment, alcem les veus per a cridar que ja estem en falles! Papa! Amics i veïns d'Almussafes, fallers i falleres, com a fallera major tinc la sort de poder dirigir-me a tots vosaltres. Un regal que m'ha fet esta meravellosa festa, que són les falles. Tot un honor per a una fallera com jo, poder convidar a tots els fallers i veïns a disfrutar dels millors dies de l'any. La nostra festa, a més de música, pólvora i flors, també representa cultura, història i tradició. I vosaltres sou els encarregats de fer que les falles arriben a tots els racons, de mantindre a les falles al més alt nivell, per a que el món sencer conega la nostra identitat. Fallers i falleres, divertiu-se a la cabalgata, lluïu els vostres trajes a l'ofrena, prepareu els blusons i mocadors, disfrutem dels sopars i dels casals, omplim els carrers del poble amb els nostres monuments, música i coets. I deixeu ben clar a tots i veïns i visitants que ja estem en falles! Junts com sempre, els fallers, superarem de nou tots els problemes i continuarem demostrant que els valencians defenem la nostra identitat davant de qualsevol imprevist. Volem convidar a tots els xiquets a continuar el llegat dels majors i a disfrutar de les falles, perquè els menuts som part molt important de la nostra festa. Tania i jo vos desitgem unes falles increïbles i convidem a tots a visitar-nos i a viure de primera mà la millor festa del món. Visca València, visca les falles i visca la falla a mig camí! Fallers i falleres, poble d'Almussafes, ens hem unit avui a les portes del nostre ajuntament per anunciar ben fort que arriben uns dies màgics. Arriba març, el nostre mes favorit, el mes de les falles, la millor festa del món. En pocs dies, el nostre sentiment faller omplirà els carrers del nostre poble. Junt a ell comença a escoltar-se els trons i la pólvora. S'escolten les primeres melodies de les nostres bandes de música. Ja està. Es nota ja l'ambient faller, una sensació que no es pot explicar amb paraules i s'ha de viure. Nosaltres disfrutem amb la música de les xarangues, amb l'olor a pólvora de les nostres traques i amb el sol de març que farà brillar els nostres monuments. Per això, veïns i veïnes, vos convidem a disfrutar amb nosaltres d'aquesta meravellosa festa. Gaudiu dels passacarrers, de l'ofrena, dels nostres monuments,
Les portes del nostre casal estan obertes per a tot el poble, per a demostrar l'ambient que sols els fallers i les falleres sabem crear. En uns dies, l'humor i la festa eixiran al carrer. En ninots dissenyats pels artistes fallers veuran la llum. Veurem amb devoció les flors a la nostra patrona. Vibrarem amb la mascleta de Sant Josep. I arribarà el trist moment en què encendrem els nostres monuments i amb ells acabaran les falles. Però sempre pensant que cada any les nostres falles han sigut inolvidables i úniques. Per últim, dir-vos que disfruteu al màxim d'aquests dies de falles, perquè seran únics. Comissió, feu gaudir a tota la gent que s'apropa i participa als nostres actes, perquè també hi ha que dir que sense vosaltres les falles no serien el mateix. Així que fallers i falleres, alceu els vostres estàndards, perquè ara sí podem dir ben alt que ja estem en falles. Visca València, visca les falles i visca la falla de la Torre! Fallers, falleres, veïns i veïnes del poble d'Almussafes, comença la millor festa del món, les falles. És l'hora de deixar arrere l'hivern i donar pas a la primavera. Escau al carrer i prengueu pas de tots els actes d'un poble en festes, que no té mida ni en la pólvora, ni en la música, ni en els passacarrers. Posem els cinc sentits en tot el que s'envolta i sols així trobarem la resposta que busquem, perquè en març tornem a somriure per escoltar pólvora a l'esclatar. En març el cor se'ns acelera quan a l'eixir al carrer veiem senyeres sonetxar. En març la pell se'ns estremís quan te notes a l'aire sentir sonar. En març els fallers i falleres són més feliços, som tots d'il·lusió un esclat. I l'únic motiu són elles, elles que ens lleven la son colant-se entre els pensaments, que ens espenten les nostres mans a fer un treball ben fet, que uneixen a un miler de gent baix un mateix sentiment. Elles que es fan tremolar, que es fan plorar d'emoció. Elles que avui així es reuneixen, mereixen el crit més fort. Eixe març que està a punt de començar. Viscam-les, gaudim-les, exprimir-les, perquè estan així. Ja estem en falles. Fem unió, fem festa, fem falla. Gaudim i fem el poble gaudir. Que no falti harmonia als casals. I quan desfilem per davant la nostra mareta, donem gràcies units per aquesta festa. En nom de la meva comissió, el meu president i la meva fallereta Marta, vos convidem a participar de la nostra festa fallera. Queden obertes les portes del nostre casal per a tots aquells que vulguin acompanyar-nos i gaudir aquestes falles. Fallers, falleres, cridem tots junts. Visca el Musafes, visca les falles i visca la falla primitiva! Meravellós el reportatge que acabem de veure de la crida d'Almussafes
2020. Recordar a les nostres televisions amigues com TV4 Castelló, Intercomarcal Televisió Vinalopó, Intercomarcal Televisió Alcoià, Intercomarcal Televisió Alacantí i 8 la Marina Televisió. Moltíssimes gràcies per estar ahí un dia més amb nosaltres. I ara fem una xicoteta pausa de publicitat i tornem de seguida.